Normalment quedem un dia a la setmana, que fem els entrenaments, entrenem aquí al pavelló d'Olot, i el que fem són exercicis de futbol, bueno, futbol sala, i partits entre nosaltres per poder fer les activitats que anem a fer. Els caps de setmana fem partits de lliga, som un club que tenim 12 equips de lliga muntats i estem anant a Ripoll, Ripoll, Figueres, Girona. Aquest any ha entrat un equip nou que és de Palamós, nosaltres d'aquí Olot, i uns de Banyoles. Vale. Us especialitzeu en futbol o feu uns altres esports? Fem altres activitats, també fem coses d'excursionisme, fins ara fèiem activitats d'atletisme però aquest any l'hem deixada i bàsicament fem això, futbol i excursionisme. Aquest any hem fet un equip més, vol dir que l'any passat teníem dos equips, que era l'equip blau i l'equip verd, aquest any som tres, que hi ha l'equip groc i els dos de l'any passat, el blau i el verd, vol dir que són uns 5 jugadors més que no érem l'any passat. En quant a activitats, quins serien els objectius del que resta de temporada? Els objectius, bueno, seria, hi ha dos equips que van a davant de la Lliga, que seria quedar primers, segons o tercers de la Lliga, que seria el més idoni, i amb l'equip d'aquest any l'objectiu és quedar pel mig, quedar cinquens, sisens, seria el millor per nosaltres. En principi, aquest any hem aconseguit ja fer el tercer equip del Grans, que hem aconseguit que ara ja tenim els tres colors, que és el blau, el verd i el groc. Aquest any hem format el groc, l'hem posat en lliga, de moment està funcionant bastant bé, no ens genera cap problema ni molt menys, al contrari, ja estan guanyant partits i tot, i en principi la qüestió és que va funcionant bé i va tirant bé. Com a novetat d'aquest any, aquest mes de finals de gener, hem començat amb un equip de mainada amb problemes tant cognitius com de motricitat, a començar a fer coses. Som mainada d'uns 10, 11, 12 anys, més o menys, i bueno, hem començat, en som 6, i mirarem ja si podem fer un equip o podem fer que realment puguin integrar-se amb altra gent i pugui haver-hi un altre equip amb també mainada petita. Valores positivament aquesta nova temporada i també de cares als patrocinis, com ho trobes? La valoració de temporada d'aquest any, molt bé. L'any passat va ser esplèndida, vam arribar al final del MIC amb dos equips, van ser campions i subcampions del MIC. No sé si aquest any ens el voldran, perquè és clar, si anem allà i ho guanyem tot, no sé si a la llarga ens hi deixaran anar-hi més vegades. Però sí que una de les coses de l'evolució és que hem començat molt bé la Lliga, tenim l'equip groc i tenim l'equip verd i el blau els tenim, bueno, estan a la part de dalt, estan jugant bé, estan fent les coses com toquen, el groc s'ha adaptat molt bé i, bueno, dintre de totes les possibilitats de les coses com van tirant i van fent i l'adaptació de tots els equips, no ens podem queixar i estan molt i molt bé. Els patrocinis, bueno, és una cosa molt difícil, si us que dir veritat. Ojalà en tinguéssim més, tothom que vulgui patrocinar-nos, si vol ficar-se en contacte amb nosaltres ho faci, benvingut tothom que vulgui, el que la gent que es vulgui fer soci del club val 5 euros l'any, si realment volen venir nosaltres estarem hipercontents i si volen pues, serà una gran ajuda per poder tirar els tres equips endavant, que ara més o menys estem portant l'obra d'unes 40 persones. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.